Al bàsquet busquem més protagonistes, en d'altres disciplines deixem el que és l'esport sènior momentàniament i marxem cap al que tota la vida se li ha dit la Universitat Laboral, el complex educatiu de Tarragona, on dissabte es va celebrar un clàssic, com és ja la trobada d'escoles de rugbi, escoles de tota Catalunya, 30 escoles diferents que es van reunir per dur a terme aquesta competició, el torneig escolar de rugbi més important que es du a terme a Catalunya, no només al Camp de Tarragona. Recordeu que això ho organitza el Club Rugbi Tarragona, els Liles, i que el sènior el tenim lluitant a la segona catalana per pujar a la primera, però ells també aposten sobretot per aquesta base que segueix funcionant i que dona peu fins i tot a la visita d'equips de tot arreu. Aquí veiem, per exemple, el Barça de Blaugrana, en aquests camps de gespa del complex educatiu. Per cert, aviat al Notícies 12 parlarem de la polèmica ja històrica, de la reclamació històrica també ja del Rugbi Tarragona per tornar el més aviat possible al que és el seu camp, el camp de Camp Clar, allà on el Nàstic normalment du a terme els seus entrenaments. És el camp de rugbi del Rugbi Tarragona i volen tornar el més aviat possible. Més protagonistes d'aquest cap de setmana esportiu de Tarragona